És una injecció econòmica sense precedents per a una situació també sense precedents que està vivint la ciutadania. Són ajudes de 2.000 euros per autònom o microempresa, més 200 euros de bonificació per cadascun dels treballadors. Per tant, també són unes ajudes que venen a consolidar i a ajudar a aguantar l'ocupació de les nostres microempreses. Els sectors als que va dirigit aquestes ajudes inicialment són els sectors més danyats i més afectats per les restriccions i les limitacions en aquest temps de pandèmia. Allotjaments i activitats turístiques, activitats de creació artístiques i d'espectacles, activitats esportives, recreatives i d'entreteniment i la nostra hostaleria, restauració i oci nocturn. La despesa corrent contemplada com a justificació per a les subvencions és pràcticament tot. És a dir, va des dels lloguers de locals, quotes de seguretat social tant d'autònom com dels treballadors, consumibles com la llum, aigua, gas, etc. I això permetrà que pràcticament tot aquell autònom o empresa tinga accessibilitat a aquestes ajudes. Hi ha una oficina presencial i telemàtica amb 7 funcionaris dedicats exclusivament a la tasca d'atenció a les persones que en aquest moment han de tramitar ja les ajudes. Hi ha diverses maneres de presentació, però la seu electrònica de l'Ajuntament de Gandia està a les 24 hores del dia disponible. No volem que siguin ajudes excloents, al contrari, i la nostra funció serà que ningú se quede fora d'aquestes ajudes. La Generalitat Valenciana, en companyia de la Diputació de València, porta invertits en la nostra ciutat 5,2 milions d'euros. Si a això li sumem els 4,5 milions d'euros que la ciutat de Gandia va mobilitzar en l'any 2020 per a la pandèmia, portem 10 milions d'euros invertits en els sectors productius i en els sectors vulnerables de manera extraordinària sols a la nostra ciutat per a fer-li front a la pandèmia.